estem formant un vas, el que seria anar fent com un recipient, no? Estem a la Coma, a la vinya de la iaia Paquita. Això és una garnatxa relativament jove. El més important en aquest moment és una poda per formar la planta. Com podeu veure, és una formació en vas tradicional. Aquí el que ens interessa és donar alçada, donar forma i tenir un equilibri de producció. Com podeu veure, la garnatxa és una varietat que és de port vertical. Ella creix bastant vertical, a diferència de l'aparellada. Deixem 5 caps i sempre podem deixant el respecte. El més important, abans de començar el cep, és pensar què volem deixar. Quan arribem aquí, la gent normalment pensa què tallo, i el que tenim que saber és què deixo. Llavors, una vegada ja he decidit el que deixo, simplement tallo el de més. Estem formant un vas, el que seria anar fent com un recipient, no? Li dèiem vas perquè fos la forma d'un arbre fruiter, però amb una vinya.